Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu bé. Vaig a fer un exercici molt bàsic de les matemàtiques. Molt bàsic, molt elemental, i que precisament per bàsic i per elemental sempre hem d'assegurar-nos saber-ho fer. Es tracta de la descomposició en factors primers d'un nombre. Aquí ja tinc preparat un exemple per fer. O també anomenada descomposició factorial d'un nombre. Es tracta de escriure un nombre com una multiplicació de factors, però amb la particularitat de que tots aquests factors siguin nombres primers. Això ja sabeu que és molt important per després poder calcular el màxim comú divisor o el mínim comú múltiple. Primer de tot, anem a recordar quins són els criteris de divisibilitat del 2, del 3 i del 5. I així la descomposició en factors primers la farem d'una manera molt més ràpida. Quin és el criteri de divisibilitat del factor primer 2? Doncs si el nombre acaba en xifra parell, això és 0, 2, 4, 6, 8, el nombre serà divisible per 2. Recordeu, divisible per 2 és que la divisió entre 2 serà una divisió exacta, és a dir, amb el residu 0. Quin és el criteri de divisibilitat del 3? Si sumam les seves xifres i el resultat d'aquesta suma és divisible per 3, o el que és el mateix si es troba en la taula del 3, de multiplicar. Quin és el criteri de divisibilitat del 5? El que jo sempre dic que és el més fàcil. Doncs si el nombre acaba en 0 o en 5. Bé, després d'haver vist aquests 3 criteris de divisibilitats, anem a començar a fer la descomposició en factors primers d'aquest nombre que he agafat d'exemple, 222.300. Per començar a fer aquesta descomposició és molt important anar en ordre. Primer provarem amb el 2, després amb el 3, després amb el 5, després amb el 7, etc. De manera ordenada, per assegurar que no passarà cap cosa rara, que no se mos oblidarà algun nombre primer o que mos trobarem en un carreró sense sortida perquè pensarem que la cosa no quadra, d'acord? Per tant, començam. Primera pregunta. Aquest nombre és divisible per 2? Com que el nombre acaba en xifra parell, sí que és divisible per 2, doncs aquí escrivim el 2 i si fem la divisió ens donaria 111.150. Tornem a fer-nos la mateixa pregunta. Aquest nombre torna a ser divisible per 2, com que el nombre acaba en xifra parell? Sí. Fem la divisió i la divisió ens donaria 55.575. La podríem fer perfectament aquesta divisió a mà per practicar les taules de multiplicar i a més perquè són molt ràpides de fer. Aquest nombre, 55.575, torna a ser divisible per 2? No acaba en xifra parell. Per tant, no serà divisible per 2 i el 2 ja no tornarà a funcionar mai més. Per tant, ens fem la pregunta amb el 3.
Aquest nombre serà divisible per 3, anem a aplicar el criteri de divisibilitat del 3, 5 més 5, 10, més 5, 15, més 7, 22, més 5, 27. Per tant, la suma de les seves xifres és 27, està en la taula del 3, és un nombre divisible per 3, per tant, sí que serà divisible entre 3 i la divisió ens donaria 18.525. Mos tornem a fer la mateixa pregunta. Aquest nombre tornarà a ser divisible per 3 si sumem les seves xifres 9, 14, 16, 21. El 21 és múltiple de 3, és divisible per 3, està en la taula de multiplicar el 3, per tant, sí que tornarà a ser divisible entre 3 i el nombre que queda són, al dividir, 6.175. Aquest nombre tornarà a ser divisible per 3, 6 més 1, 7, més 7, 14, més 5, 19, no és un nombre múltiple de 3, no és un nombre el 19 divisible per 3, per tant el 3 no tornarà a funcionar mai més i ens fem la pregunta amb el 5. Aquest nombre acaba en 0 o en 5? Sí, acaba en 5, per tant aquest nombre serà divisible entre 5 i la divisió ens donaria 1.235. Aquest nombre, ens tornem a fer la pregunta, torna a ser divisible per 5? Sí, perquè acaba en xifra 5, per tant faríem la divisió i donaria el nombre 247. 247 torna a ser divisible per 5? No, perquè no acaba ni en 0 ni en 5, per tant el 5 no tornarà a funcionar mai més. Ara ja, perquè els criteris de divisibilitat que tenen els següents nombres són quasi més complicats que fer la divisió a mà. Per tant, el que faré serà fer la divisió a mà. 247 vaig a veure si és divisible entre 7. Fem la divisió a mà. 24 entre 7, 3. 3 per 7, 21. El 24 va en 3. Baixem el 7. 37 entre 7 a 5. 5 per 7, 35. El 37, 2. Aquesta divisió no és exacta, per tant, no m'ho serveix. Els entre 7 no serà divisible. Fem la divisió entre, vaig a fer-la aquí, 247, vaig a fer la divisió entre 11. Baixem el 24, això quedaria a 2, 2 per 1 a 2, al 4, 2, 2 per 1 a 2, al 2, 0, baixem el 27, torna a ser entre 2, 2 per 1 a 2 al 7, 5, 2 per 1 a 2 al 2, 0, divisió que torna a no ser exacta, per tant, entre 11 tampoc és divisible. Fem la prova entre 13. 247 dividit entre 13, anem a veure si això és una divisió exacta, baixem el 24, quedaria a 1, 1 per 3, 3 al 4, 1, 1 per 1, 1 al 2, 1, baixem el 7, i entre 9, 9 per 3, 27, al 27, 0, em porto 2, 9 per 1, 9, més 2 que em porto 11, a l'11, 0, divisió exacta, per tant, 247 és divisible entre 13, ens ha donat 19, i ens trobam amb la bona notícia que el 19 ja és un nombre primer, per tant només serà divisible entre si mateix, 19 entre 19, 1. Aquí ha acabat la descomposició en factors primers? No. Acaba quan diguem el 222.300, a quina multiplicació de factors primers és igual. Vaig a escriure-lo aquí, 222.300.
A quina multiplicació de factors primers és igual? A la multiplicació de tots aquests factors primers que ens han quedat en la columna de la dreta. És a dir, 2 per 2 per 3 per 3 per 5 per 5 per 13 i per 19. Això escrit en forma de, o fent ús de les potències, quedaria 2 al quadrat per 3 al quadrat per 5 al quadrat per 13 i per 19. Això és la descomposició en factors primers del 222.300. Vaig a recordar els dos aspectes importants a l'hora de fer una descomposició en factors primers. Primera, hem anat per ordre. Hem anat escrupolosament per ordre, hem provat amb el 2 fins que ja no s'ha pogut més, hem provat amb el 3 fins que ja no s'ha pogut més, hem provat amb el 5, etc., d'una manera ordenada. I segon aspecte important, hem de ser conscients de que no tots els nombres primers han d'aparèixer en aquesta descomposició. Per exemple, en aquesta descomposició en factors primers, el nombre primer 7 no ha aparegut, ni el nombre primer 11. Del 5 hem saltat al 13. El 2 ha funcionat des del començament, però podria no haver funcionat. Igual que el 3 o el 5. Estan com podrien no haver estat. Un darrer aspecte que sí que crec que val la pena comentar, vaig a canviar el color, és que és habitual que els nombres al començar o per mig, a veure on el detecto, aquí, que acabin en 0. Ha passat en aquestes dues ocasions. I seria tentador tot d'una dir que el primer nombre, a veure si el marco, que el 222.300, tot d'una dir que és divisible entre 5. Això ja mos desbarataria. Jo no dic que fer una descomposició en factors primers de manera desordenada mos condueixi a un resultat erroni, però fer-la de manera desordenada sempre és arriscat. Per tant, aquest 0 del començament no mos farà apressurar-nos a dir que és divisible entre 5. Per què? Perquè el nombre 0 és un nombre parell i és divisible entre 2. Encara que sabem que si el nombre acaba en 0 o en 5, serà divisible per 5. I d'això és tot. Moltes gràcies.